Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Si esteu sentint això és que no hem tingut temps de gravar. És així, és així. Sí, no passa res. Bueno, clar, què ha passat avui? Avui ha passat que teníem hora... Ho vols explicar? Sí. Ah. Sí, aquí flueix. Això fluirà. Vale. Vale? Fluïm. Teníem hora a la Llama Store per gravar. Sí. Nosaltres... Teníem hora, com qui demana hora als perruquers. Sí, és com el dermatòleg, això. Va. I llavors, nosaltres normalment portem un convidat. Sí. Però avui no tenim No convidat. sempre és fàcil. No sempre és fàcil. La producció. No. Quanta I gent menys, ens ha dit sí. que no I menys avui? quan ja s'apropa Molta a Setmana Santa i tothom té moltes coses a Hem fer. tingut més negatives que com a presentador del Zona Franca. Jo crec Sí. que va dir tothom que no, doncs avui ens ha passat això. De fet, hem passat per la llista, no? Hem repassat la llista, hem i anat al final, dient... Danai Boronat volia venir i li hem dit que no. I amb això podem acabar el programa. I retirar-nos. Després, no. Tota l'estima, tota l'estima. I llavors hem decidit fer una mica de remember, Sí. perquè normalment Un programa nevera. abans fèiem sols Exacte. el programa. A la Sí, primera és temporada veritat. estàvem bastant I sols. parlem d'alvocats, parlem Sí. de ghosting... Però ara ja feia un anyet, hem buscat dades des del maig, Sí. que no fèiem un programa nosaltres sols. Veritat. Per tant, això serà com un programa que nosaltres deixarem fet. Potser ni es publica mai. No És ho veritat, sabem. és Pot veritat. passar, això? Si hem anat Per tant, si aconseguint- esteu sentint això, sentiu-vos afortunats. Bueno, No no, sé. perquè un cop la Tu, publiquis, sí, ja home, publicaràs per tothom. és igual, Sí. afortunats. O sí o no. Xxt, Carlos, hem Però de bueno, tenir una però- mica d'ego i d'autoestima. Ah, vale, em sembla bé. Em sembla bé. Doncs per això ho dic. Ho veig complicat, Està complicat difícil. el tema. Doncs sí, doncs aquí estem a la Llama, amb una persona de públic. Bien. Pot Aplaudir? aplaudir la Aplaudeix persona... perquè Molt bé. Ha fet com un gest de puño en alto. Dic, Sí, és però menys és la ràdio, radiofònic això, no que- se sent res. Ai, que es pot sí. fer. No Però- tenim, no És tenim com públic... aplaudir així. Sí, està aixecant les mans. És com... No ho expliquis. No tenim públic perquè no... O sigui, què és, que no tenim poder de convocatòria o que... Perquè no avisem mai de que ho gravem, tampoc. Però això és perquè ens fa por no tenir públic i llavors millor No. ignorar el fet de que no vindrà ningú o com va? Tampoc ho hem Tampoc ho hem intentat. provat massa. No. Jo avui estic catastrofista. Sí, ja veig. Un dia vam publicar que veníem aquí i va venir una gent al públic, molt aleatòria, uns pares d'uns amics de qui eren del teu Paus. Coses de la primària. Paus, de no la sé Laura, parlar. Sí, va ser Sí, molt sí. raro. La primària, sí. Sí, molt raro, de cop. La persona de públic que avui ha vingut obligada una mica, I jo, perdoneu, perquè jo després ens n'anem. avui havia de venir un amic, però li vaig dir que no perquè no teníem convidat i em semblava com que quedava poc lluït. Joder, Carlos. També Clar, és era que- com... Volia que vingués a un programa una mica més digne, amb tot el Ens teni- respecte. també... No diguis això davant d'ella, De la persona que ha es vingut. pensaré que l'he Sí, portat sí, sí. aquí perquè A la no morralla, teníem el programa ningú. escombraria. El de Potser ens mierda. tenim infravalorats, també. Pot ser? No, què dius ara? T'imagines que ara un dia convoquem i això peta? Omplim. O sigui, no, Clar, el meu síndrome de l'impostor em diu que no. Potser sí. Clar, jo, per exemple, per això abans ho estava parlant, per què no faig shows jo sol, per exemple, de comèdia? Jo estic parlant de Tira, temes tira, random. no? Vinga, Mola. som-hi. I en part és per això, perquè em fa por que no vingui ningú. És molt trist. Ja. Em sap greu. Però, És teràpia de cop, això. Però hi ha gent que va a shows de comèdia, encara que no et conegui, saps? Llavors, Ah, sí? del pal, no sé. Clar, però si és un show de jo sol, un show unipersonal... L'hora de Pau, Roger. Però, no no, té- però sempre ve algú a presentar-te. Llavors, el local també fa promo. No sé, hi ha gent Mola que fa confiïs coses. amb el taloner. Sempre ve algú Sí. a presentar-te No, i serà però vull qui dir porti que ja- Haurà de ser- La persona bona serà la... Vindré jo a presentar-te i tindràs públic gràcies a mi. No, no era això el que estava Molt bé, dient. molt empoderada. de cop. Estava molt dient empoderada. Molt que bé. sempre no seràs tu sol mai, sempre. Ahà. Mai sempre, Cuidado Clar. aquí, l'oposició. Si jo no confio en els meus fans, Però que que no el tinc. lloc també fa promoció de tu, saps? O sigui, al final, aquí tothom té ganes de que la gent vagi i Però gasti diners. és una aliada, eh? És una aliada. Muntar tot, jo entenc. A veure, I tampoc... mirar els La tickets, jo sempre veig devolució gent que d'entrades, organitza shows que està sempre a Entradium, entrant a Entradium i mirant Entrant les a Entradium. entrades que Sí. no ven. És terrible. Exacte, sí, de fet... I em produeix una ansietat només pensar-ho. Quan va venir Jo tinc ansietat en general, el Marc no? Lebowski, Sí. Sí. ara Marc Martínez, crec que Sí, vol sí, que sí, Sí, Marc Marc Martínez. Martínez. Bueno, ara sempre Marc Martínez, sí, l'únic però que... va sí. tenir una temporada de Lebowski, Sí, Ai, exacte. sempre. que va ser quan es va fer famós, Marc també. Martínez. Que és això, va fer molt bé. ens va explicar la...
l'ansietat aquesta que anava mirant, de fet vam anar a fer uns beures després i estava com mirant tot el rato de entrada, saps? Sí. I aquesta ansietat... Bueno, jo ho vaig fer el dia que vam fer el programa, que vam fer que les entrades en És Ràdium veritat, també, és tot i que veritat. eren gratis, però ho havies de fer a través d'allà. Sí. També vaig anar mirant jo i reconec que és estressant perquè és això, et sents com molt miserable, perquè ningú t'està comprant entrades. I això que eren gratis, les nostres. Efectivament. Escolta, presentem el Quina el tristor, nom. sí. Com li direm a aquest programa? Hem triat una paraula així una mica genèrica, interna nostra. I Sí. Backup. En ciències de la informació i la informàtica entenem per backup la còpia de dades originals amb el propòsit de poder recuperar-les en cas de pèrdua. Podria ser programa backup. És un Li podríem haver dit- polsiaca. Exacte. Li podríem haver dit també programa Tupperware. Tupperware. Sí, sí. Li podríem Programa haver dit- Carmanyola, fem Hòstia, servir les ara paraules. hem trobat Ara la ja paraula està. en pleno Tard. directo, tu. Programa Carmanyola. Carmanyola, que és més bonic. Sí, Fiambrera? Fiambrera? No, siambrera. Sí. A casa meva jo deia siambrera quan era petita. I això és una castellanada. Podria Diguem ser. Carmanyola. Vale, programa Carmanyola? Clar, Sí, és el sí. programa que tindrem guardat i si algun dia no tenim convidat o no tenim programa, sortirà. I també Exacte. a mi m'ha passat que tot i estar congelat una cosa, l'has de tirar. Sí. Per tant, el símil aguanta. Les coses caduquen. El símil aguanta fort. Les coses caduquen dintre del congelador Sí. o no? Hòstia. Bueno, Perquè als calaixos perden- del congelador hi ha uns números, hi ha com un simbolet de carn i peix i diu 3 mesos o no sé quants mesos. Algú s'ho mira, això? No, O sigui, jo no m'havia fixat ni que hi havia pensava que era Sí, 1, hi ha 2 uns i 3 del pictos. pal calaix Sí, 1, sí, calaix uns 2, pictogrames. Hi ha uns pictos que suggereixen coses. Per tenir-los sí, en que ordre. clarament ningú fa cas No. al respecte. Jo pensava que era és un decoració. fracàs. Pues no. Sí, sí, sí. No, pues, O sigui, hi ha calaixos més adients per guardar coses i això no ho menys sé. adients. Jo sé Però que... com, en un quadrat, com calcules on arriba més fred? O sigui, perquè Jo si crec són que de és més- plàstic tots els calaixos, quina diferència hi ha? És Jo com crec el que és calaix... més el tema dels mesos que dura cada aliment allà dins. O sigui, crec que el Vale. congelador és... És més Per a què nivell estem parlant de congeladors? Més a nivell organitzatiu personal, no? Sí. De dir, deixa aquí les coses que duren més i aquí les que duren menys perquè no se't perdin les coses, no? No ho sé. Jo el que he acabat fent és en una cosa que tinc a la nevera m'apunto el que tinc al congelador, per saber-ho, perquè si no a vegades és Oh, com... a veure. O Tinc sigui, croquetes? Ah, guai, tinc croquetes, vaig a menjar croquetes, saps? però no tens el congelador a sobre de la nevera. No pots mirar directament el congelador, Tinc que has el de tenir una congelador- llista. Tinc el congelador a sota de la nevera. Això Vale, per perdó. Llavors començar. s'entén, no? Llavors, Perquè vale, m'he de posar- entonces vale. No, entonces però, vale. a veure, omples els calaixos, Clar. hi ha coses que queden per sota, coses que tens en tàpers Sí. i no en paquets que posa el que hi ha, saps? Sí, Del pal et compres pollastre, un te'l menges i l'altre el guardes amb un tàper. Llavors m'apunto, pollastre. A una llista. Bueno, ho tinc amb un... Saps? Una cosa que em vaig comprar al Tiger, que és un imant Vale. de nevera gros Una per pissarra. escriure, sí. Vale. I tinc apuntat el que tinc al congelador. jo tinc a casa tenim un retolador que és d'aquests per fer dibuixos als vidres dels bars, que són com sí. guix. Sí. Oh, sí. Pues això, els tàpers apunto pollastre i la data que ho he congelat. Ah, molt bé. I ja està. Està quedant un programa molt Que estrany. organitzat. Eclèctic, Sí, però és life un hacks. programa tàper. És un També programa fem de les tàpers, sombres. literalment sobre tàpers. Sobre Podem fer tot el molt. programa sobre tàpers. No crec. No, que hi ha vegades que tens un tàper des de fa 20 anys. Sí. No tant, no tant. Podria Jo m'he passar. menjat Jo a una casa amb cosa... uns pares jo no poso la mà al foc que no tinguin un tàper de fa 20 anys. Ah, però Podria arribar a però passar. vols dir amb coses d'algú de fa 20 anys a dins Sí, o sí, que el sí. tàper té Coses 20 de anys fa en 20 si? anys. Coses de O sigui, dins menjar de fa 20 anys? de fa 20 anys. Què Un dius? fricandó, Igual estava exagerant perquè és un programa d'humor. un fricandó dels anys 80. Jo m'he menjat una cosa que tenia congelada 2 anys després. 2 anys. 2 anys. 2 anys, I estava caducada, òbviament, però clar, en el moment en què congeles una cosa, la data de caducitat ja no serveix per mi. clar, mira Llavors- Walt Disney, no? Walt Disney no està... No diuen que té el cervell congelat o una cosa així. Bueno, jo vaig entendre que estava tot ell congelat, però... M'encantaria no que sé. Disney on Ice, al final, Tiren Un bloc de gel que és el que és un puto bloc Walt de gel Disney. amb el senyor Walt Disney així, quiet, girant sobre ell mateix. Un Es patinador, es planta al mig, agafant-lo per darrere. Apareixen gent amb una bufadora o assecadors Un o soplete. estufes, l'acosten i de cop... I llavors hi ha un becari que ha d'anar corrent a agafar-lo i tornar a posar al congelador perquè no es Exacte. descongeli. Perquè No, les però coses... ja has trencat la línia de fred. Aquest De senyor pena. ja s'ha de llançar. I també... No pots continuar... És veritat, no? Clar. Diuen que no pots trencar la cadena de fred de les coses, si no ja no serveix. És Clar. veritat. Walt és Disney. veritat. No es pot descongelar el Walt Disney, si no ja es perd.
Jo crec que ja es va perdre quan va començar a ser antisemita. Anava a dir, molt anticomunista, aquest senyor. Sí, caixa de bruixes. Caixa de bruixes. Caixa de bruces. Estic buscant si les coses perden sabor, o sigui, a mesura. O sigui, Walt Disney ja no té sabor. T'ha dessaborit. No ho sé. Jo congelo el pa, per exemple. Jo també. I hi ha molta gent hater que diu no es pot congelar el pa, però jo he elaborat un sistema que quan trec el pa del congelador tinc com un procés de torrar-lo d'una manera, torro 2 vegades. Té molt de temps, el Pau Roger. No et pensis. Com es torra una cosa de dues maneres? No hi ha una? Primer utilitzo la bandejeta aquella sobre la torradora. Vale, En català correcte direm safata. I no és una safata. Són unes varilles que s'aixequen. Sí, vale? Exacte. Que és per descongelar. O sigui, primer descongeles i després torres. Sí, però sempre compro el mateix pa i llavors sempre em queda molt bé. I jo sóc molt fan de congelar el pa, però... Tenim nens, aquí a l'estudi. No, està bé. No passa res. Cap problema. Només ho dic perquè se sentiran que hi ha uns nens. Ja està. Bueno. I nosaltres parlant de pa. O sigui, som boomers per ells a saco. O sigui... Sí, és el pitjor programa. Ja. Pitjor que el Super 3. No, però a mi l'altre dia la meva... Com es diu? La panadera. La meva fornera, gràcies. Vale. La meva fornera de confiança, perquè jo menjo sense gluten, la meva fornera del forn sense gluten, sí, confio molt en ella. És el villano de la teva vida, no? Tot i que... Sí. Tot i va que... tirant farina. Xerra més que jo, aquella senyora. Joder. Exacte, molt. No, i em va dir que es pot posar el pa al congelador. O sigui, home, clar que es pot. El pa no porta conservants, diu, el pots tenir un parell de dies, però si no ja l'has de posar al congelador. Un parell de dies a mi em semblaria massa. Ja, si es torna ressacós. Sí. I no, a la nevera no vale, a la nevera s'asseca. Clar. Al congelador, millor. Bueno, en fi, pa. O tancat en una bossa de plàstic, no? Sí. Sí, al congelador. Jo congelo... L'únic pa tu que dura... arribes de compra? Sí, literalment ahir vaig comprar 4 barres de pa i un pa de quilo i tot va entrar dintre del congelador. Sé que als nostres oients això els interessa moltíssim. Pel programa Nevera. És que ens està quedant un molt programa molt Estem parlant nevera. de coses de dins de la nevera. Què més teniu a la nevera? Què més tenim? Tenim molt desendreçada últimament. Molt desendreçada. Jo, la meva, hi ha unes fulletes d'algú per allà que sóc incapaç de netejar. I allà Han estan. crescut? O sigui, No. si les vas posar tu o han sortit de No, la home, nevera? no. Són d'allò que compres, no sé, unes Una floret. pastanagues amb coses, o saps allò... O compres uns tomàquets de branca, i la branca es va trencant, saps? Et van caient les pallofetes aquestes del tomàquet. desmenuza. Sí, i després et fa mandra netejar-ho. M'agradaria dir-li a les coses florides, dir-li floret. Floret. Perquè té molt més de... No sé si l'empresa Floret li faria... Parlant de coses florides, parlant de puc coses explicar una florides. cosa molt marrana? Parlem de les Endavant. No, però és possible que ja ho hagi explicat aquí. Pot ser. A vosaltres segur que us ho he explicat, però no sé si ho he explicat al podcast. En temps de podcast o en temps de podcast o... No ho sé. Abans de AP, abans del podcast. Sí, exacte. No, que una vegada vaig tenir una companya de pis que era tan guarra, espero que m'estigui escoltant, un petó des d'aquí. Podem Era dir el tan nom, no? guarra... No crec que ens escolti. Que teníem... O sigui, el pis tenia 2 piques. No era una pica amb allò per assecar plats al costat, sinó que eren 2 forats de pica, ¿vale? Llavors cadascú, així, van fer un acord sense dir-ho, que cadascú deixava els seus plats bruts... O sigui, No verbal. un acord verbal. Sí. No, un acord ni verbal. Pacto tácito. Sí, no sé. Pacto tacita. És igual, Vale. que decidia, o sigui, cadascuna deixava els seus plats bruts en una de les 2 piques. Vale. I de la seva, del seu forat de la pica, va acabar sortint plantetes. Quina planta? Jo crec que eren llenties. Una Saps llentia, allò com que fèiem al l'experiment del col·le? col·le, clar. Sí, que ho posaves en cotó fluix i tot això. Pues sí, un dia vaig arribar, no sé què vaig fer, i vaig veure que sortien un això, i estiro, i literal em va sortir amb arrels. O sigui, estaven sortint Però potser li vas germinats de trencar llentia. l'experiment. Sí. Potser ella volia conrear... Germinats de llentia al puto forat de la pica. Sí. Ok. Jo Però no... no era tan fàcil de conservar això al col·le. També segurament tenia 6 o 7 anys i no en sabia, però no era tan fàcil. Vull dir que té mèrit que sortís des de la aigüera. Quin puto fàstic. A mi, saps que em va passar una cosa semblant? A mi, a una velleta típica groga d'aquestes, Sí.
recollint la taula hi devia haver algun llegum, algo, i es va quedar dintre la velleta. I clar, era el caldo de cultiu perfecte, llavors era com humit i com el cotó fluix, i el clar. llegum allà. I va sortir una planteta. Oh, De cop, Quin fàstic. era Què fas l'estiu, amb no sé allò? què. Però en plan, vaig et fa obrir- il·lusió o fàstic? Vaig això? obrir la velleta i tenia la seva arrel i tot. I va ser molt Claro. graciós, va ser molt comentat. De fet, estava buscant la foto i no l'he trobat. Què va passar amb aquesta foto? Aviam. Ens va fer molta gràcia durant una temporada. Vale. I al cap de poc... I després us vau donar que era una puta Era una guarrada, però bueno, això va ser... Però una cosa, per què circumstancial. no vau... Quant de temps va estar a la No velleta? ho sé, però era típic estiu, que no passàvem... Era un pis compartit, potser 2 dies tranquil·lament estàs sopant fora i tal, típics dies així, una Ja. mica caòtics, i va estar allà, doncs això, jo crec que 2 dies, no més. Però va donar perquè sortís una planteta. Sí, sí. Aquesta foto ens feia molta gràcia. Vale. A més, la velleta casualment tenia forma d'Espanya. O sigui, era una cosa, era com perfecta, aquell groc. Total, que vam anar, això és batallita de festa, Ai, vam anar al Canet Rock, Ah, molt bé. vale? I van publicar un hashtag que si tu penjaves coses amb aquell hashtag es I penjaven vau penjar la automàticament a la pantalla gegant. Vale? No. I com era al principi, no sé què, vam dir, hemos venido a jugar, hemos venido a hackear. I vam penjar la foto amb el hashtag Canet Rock i era una foto de la velleta. Em van penjar Florida. vàries absurdíssimes. I bueno, i pues es va publicar aquesta foto La pantalla amb del una Canet velleta amb M'imagino buos amb això al darrere. Una durant mica el concert també... era com l'impàs, era com el moment DJ. Vale. Però durant el concert hi havia imatges del concert, però en el moment d'impàs hi havia fotos de gent passant superbé amb el hashtag Canet Rock. Però al principi no hi havia moderador, o no sé, i es va... I vau passar el filtre. Juro que estic buscant la foto, però és que no la trobo. No però, la trobes. No, Una no passa Però va res. ser no... boníssim, va ser boníssim, Però, va ser bueno, graciós. sí, en fi. No, però és veritat que fer créixer... O sigui, et diuen que per encetar llavors, diguéssim, per començar, si vols fer un hortet, ho fiques en paper de cuina, així humidet, i ho deixes allà i en un parell o 3 de dies ja comença a sortir. Vull dir que... Hacks de rurals de la vida. Hacks boomers. Hacks boomers, també. Bueno, Backup, programa backup. Sí. De què més podem Vosaltres parlar? heu de tenir un backup a la vida? O sigui, De què? vosaltres heu estudiat diverses coses. Sí. Sobretot el Carlos. El El Carlos estudia 40 coses a la vegada. Llavors entenc que tu sí, però ho pregunto així en general. Sou de tenir, com teniu el pla A i després teniu un pla B per si de cas a la vida? Jo estic fent el backup plan, jo ja l'estic fent. O sigui, el meu Clar, pla és veritat. A era ser guionista d'algun tipus i ara estic estudiant per ser profe, o sigui, estic fent el pla B Però t'has o C. passat el pla B o estàs com tenint... Estàs plantant el pla B? Exacte. Bueno, a la veure, llentia. m'estic traient el màster, que s'ha de fer en algun moment, llavors doncs ja el tindré. Si puc començar a treballar de profe, doncs bien també. Endavant. Però, de fet, és curiós perquè això m'està provocant una mica d'ansietat últimament, que és pensar... Tenir un backup. Pensar, estic massa dins el pla B ja que estic deixant el pla A de banda? Perquè el pla A no puc considerar que l'hagi ja acabat. En plan, no he No tancat. s'acaba mai el pla B. El que jo necessito és estabilitat econòmica, saps? I he estat com molts anys intentant fer alguna cosa, no em surt gaire bé i em provoca ansietat, llavors fer el pla B també em provoca ansietat. Clar, és que el pla És a sempre dir, hauria de ser super. com sobreviure la vida, no? Una mica. Exacte. El pla és exacte, és aquest. És... Si coincideix amb la teva passió... La finalitat és sobreviure a la vida. Sí. Sí. Després els plans són les maneres òptimes de fer-ho. Exacte. Sí. Llavors Ja, aquest clar. és tenir diners i llavors quan ja estigui una mica tranquil·la, Això no pues arribarà continuar mai, escrivint. Tu saps que mai No. estaràs tranquil·la. bueno, fins que no em foti una caixa de diazepams al dia, pues bueno. no, segurament no. Això és químic, això ja és un altre tema, clar. Bueno, ja. O fins que no folli regularment. Diuen També. que follar va bé per la salut. En Jo aquest sentit. també estic amb ansietat i... I no et pots queixar en el tema follar, no? Vale, ok, merci. No, home, però no, genera... No sé mai què és, la dopamina, la serotonina, no me'n recordo mai. L'adrenalina, no ho sé. Oxitocina, No ho sé. en diuen per aquí. No ho sé. No ho sé. És igual, però vull dir, a veure, follar està bé. Follar està bé. Comenten. La- Se'm diu. Pel que em comenten... Se cuenta, se rumorea. Ja, Pel per que cert, diuen pel ja han pinganillo. marxat els nens de la sala, Sí, eh? ha marxat, no. sí, no, ja està. Aclarim. Però sí, No ens hem tallat, tampoc. No, però- Bueno, és que just no Estàvem parlant de Walt Disney mort. Estàvem parlant de Walt Disney mort, de neveres, però no de follar. Llavors es pot. Bueno, no passa res. Llavors es podria. Però sí, això, el pla B està sent aquest, bueno, no La sé, backup. backup. Pla backup, sí. Potser per això es diu pla B, perquè és el backup plan.
No, potser no sigui que la segona lletra de l'alfabet. Mira que crec que També sí. podria ser. Podria ser. És com que es diu abecedari, perquè és A, B, Clar, C, sí. D... Què no, passa quan ja arribes va, al ja va. Pla Z? Segurament. Anem a fer una broma molt xunga. Sí, ja tenim al cap aquesta... Quina? No, ara... Fes la broma dolenta. Era broma dolenta, però alhora també una mica el Pla Z és creuar la Mediterrània en una patera. Saps? O sigui, era broma molt bajonera. O sigui, no era dolenta, era molt bajonera. O sigui, que és veritat que és quan no tens res... Has de canviar de cop, no? Has de mesures desesperades. Clar, perquè quan consideres que has fracassat? Hòstia, Jo crec que això... Quan consideres que has fracassat? No estic parlant de les pateres, estic parlant de persones com nosaltres. Jo... és que però és que són coses que m'estic plantejant molt últimament. Clar, però quan consideres que el pla A o el pla B o el pla C ha fracassat i has de canviar de vida? T'has de reinventar. No ho sé. Jo considero que he fracassat cada dia, llavors. És com... No, però en el moment... Per mi, en el moment en què t'estàs plantejant fer el pla B, és que el pla A potser no ha fracassat, però massa bé no està anant, saps? Clar. Llavors jo, per molt que consideri que el pla no està tancat, és com que per dins penso, bueno, però... No? És com... No em vull acomodar en el pla B per deixar davant del pla A. Saps allò? Sí, ja ho faré, i al final ho deixes sense fer. Saps allò? És com quan et comença a no compensar a l'estrès que et comporta estar a dintre un pla. Potser sí. No? Potser sí. Com la que... Podem tornar a parlar de tàpers? Quan consideres que hi ha un tàper? Podem fer un símil de tàpers? Vale. Quan consideres que un tàper ha fracassat? Ha fracassat com a tàper? Quan vessa. Quan vessa? Quan vessa o quan Quan el poses de costat, a dins la motxilla per portar-te'l pel dinar i he dit un símil, ara estàs fent una cosa literal. No, jo volia un símil amb el fracàs. Quan comença el verdet, no? Potser quan ja veus que allò ja és immenjable. Quan la salsa de tomàquet ja no marxa. Quan no confies que aquell tàper estigui bo ja. No, mira, oye... Veus? Ja estic amb símils, Quan aquell tàper ja no et pot donar de menjar. Oh! Llavors és quan has de veure... Sí, tot és com econòmic. Quan la comèdia no ens doni de menjar... Tot és econòmic. Tu consideres... això, el símil seria... Pues, si no, el teu pla A no et dona de menjar, no has aconseguit viure d'aquest pla A, és quan has fracassat? O no? O potser és quan és més lliure, de fet. Però hi ha gent de Belles Arts que Espera't. estan a dintre del seu somni tota la vida. Vull dir que... Però no, crec que es diu cocaïna, això. Clar, i la cocaïna anul·la el tema de que vols menjar, no? És igual, el tema de menjar. Però en el fons tampoc hi ha res, escrit, no? Vull dir, cadascú valorarà diferent. És a dir... Estem en una llibreria. Hi ha diversos llibres. Però en el sentit que quan consideres que ha fracassat, no sé, potser hi ha gent que es cansa abans, saps? Clar. És a dir, i també, per exemple, per mi fracassar és, per mi, com a Gemma, és potser no haver donat prou però haver-me'n cansat, saps? Perquè jo considero que no m'he esforçat prou per ser el que vull ser, però perquè tampoc he trobat la força mental per fer-ho, saps? Ja. Però, i també, clar, què fa més ràbia? No haver-se esforçat prou o haver-se esforçat moltíssim i no haver arribat on tu volies arribar? No ho sabràs mai. Perquè o t'has esforçat molt o no t'has esforçat prou. Saps? I sempre... No? Tot arriba al mateix lloc. No, però vull dir, si t'has esforçat molt, estaràs frustrat perquè no ho has aconseguit igualment. I si no t'has esforçat prou, estaràs frustrat perquè penses que no t'has esforçat prou. I si has fet molts sacrificis. Jo penso, per exemple, m'allunyo del món nostre. Vale. Algú que ha sigut esportista tota la vida. Això es pot traslladar a la comèdia fàcilment, però... Sí, però era per allunyar-me. Vale, va. Sí. Algú que ha estat, això, que no ha tingut caps de setmana, que mai s'ha emborratxat per ser esportista o dietes tota la vida. A tope i no ha tingut vida, i arriba al moment i potser arriba a les Olimpiades o ni això, no sé molt bé què seria el símil, però... I no corre prou. O potser no val la pena. Diu, pues a mi me gustaba correr, però me gustaba correr en Camp Dragó, saps? Com una cosa... Jo m'agradava com a oci, no m'agradava com que m'hagi condicionat tant la vida. No sé si això els hi passa. Això em fa molta gràcia. L'Ignasi d'Altavull té un blog de comèdia que és explicant això, que és un dels seus millors blogs, que és bàsic... Ara l'explicaré així per sobre, però vull dir que el fa ell i és molt bo. I és bàsicament, a les Olimpiades hi hauria d'haver
a la vegada que fan la prova, jo què sé, els 100 metres llisos, hi hauria d'haver una persona normal del públic, fent la carrera, fent la carrera. Per I llavors, comprovar. Per comprovar, com a públic, com de difícil és allò que està fent els atletes d'èlit, Vale. i també pels esportistes saber si els ha valgut la pena fer tot l'esforç que han fet durant tota la vida per córrer 2 segons més que la persona normal. Exacte. I em sembla una reflexió molt interessant. Sí. Em fa molta gràcia, però també és molt trista. Cuidado al cable. Gràcies. No, doncs sí, això jo ho pensava, potser no val la pena, o sigui, potser quan arribes a aquest objectiu te n'adones que no sé si valeu tant la pena. Però no serà això una mica culpa del capitalisme? O sigui, no, perquè sempre hi ha la frase aquesta de la felicitat no és l'objectiu sinó la manera de viure, més o menys diuen. O sigui, si tu has fet tots aquests sacrificis, potser és que en el seu moment t'estava valent la pena fer-los. Que no t'hagi agradat el resultat és una altra cosa, però al final els estàs fent... Ets tu qui decideix fer-los o no fer-los. Si has decidit fer-los és perquè en aquell moment, estaves tenint... No, jo no he fet tants sacrificis a nivell esportiu. No sóc un atleta d'èlit i ho accepto perquè no he volgut fer aquests sacrificis. M'hagués agradat? Potser sí, però, saps? O sigui, no sé com dir-ho, que és com, jo crec que és important fer les coses mentre tu estiguis passant bé fent-les i no pensant, quan arribes al final, dir, vaya mierda, saps? Clar, perquè jo també he conegut gent que té la feina que jo vull i estan en la merda. Que dilo. Exacte, dilo! Pues això és, no? Que al final... Clar, llavors, jo vull arribar allà o, clar... Home, no, clar, tu no vols arribar a estar en la merda. Però jo vull arribar... O vols tenir el podcast que vols amb els teus amics. Exacte. Sense responsabilitats d'haver de satisfer... No, és el que deia, que potser el meu símil era anar a córrer a Can Dragó per un esportista d'elit. Que igual el que a aquesta persona li agradava de l'esport era la sensació, l'alliberament de dopamines o sentir que se superava constantment. No era arribar a les Olimpiades. Sí. Llavors és com, potser aquesta persona ja és feliç amb... Corrent a Can Dragó. Corrent encara que no sigui el seu sustento, saps? Clar. Encara que potser té les seves coses, però... És comptable a una empresa a Can Dragó. Però li agrada córrer. I no cal arribar a les Olimpiades. No cal ser professional de les Olimpiades. El símil Can Dragó Podcast m'agrada. No, però jo crec que és això. És que, he dit culpa del capitalisme una mica, en plan a saco, però és veritat, sempre ens fan creure que els resultats són lo important quan al final lo important és ser feliç. És que no sé. Que bonic. No, és que queda molt bucòlic, però és veritat. O sigui, passar-t'ho bé durant el procés. Per fer una cosa putejat per veure com acaba... Passa-t'ho bé fent tàpers. Seria una mica així. I al moment que la salsa de tomàquet, o sigui que el tàper ja estigui vermell, que no marxa la salsa de tomàquet, llanceu-lo ja. El tàper? Sí. I compreu una de vidre, que això no passa. També, perquè si teniu tàpers de plàstic, guarros, primer que va en contra del medi ambient i segon, que la salsa de tomàquet no marxa. Perquè li has de posar una bossa per protegir, per si s'obre. És que a mi se m'han obert tàpers dins la motxilla i això és horrible. A mi de petit un lactimel em va rebentar. Trauma, Traumita. Trauma, perquè ara tot amb bosses. Sí. La motxilla actimelizada con LK6 monitas. A més era maig, o sigui que dos ítems. Tot el curs en una carpeta, o sigui, ja havíem des de setembre fins a maig, perquè si se't peta l'actimel a octubre, doncs tens poqueta cosa. Però devia ser com... Vale, ja saps? Se'm va petar tot el material de setembre a maig i pudor. Vale. Saps? Com... Et vas prendre allò d'actimelitza't a saco. Al pie de la letra. Tot amb Actimel. Sí. Pues ja ho tindríem. Espero que això mai surti a la llum. Pues ha quedat prou interessant. Ha quedat graciós. Li preguntem al públic com ha quedat. Com ha quedat? S'ho ha passat bé. Això està bé. S'ho ha passat bé, crec. Pues res, jo confio que no surti mai més. I que tornem a trobar veus com no s'ha de ser així de bajonero, Carlos? És veritat. Bueno, si ens heu escoltat, gràcies, en cas que hagi sortit, i si no, doncs no, perquè no us hem tingut temps de gravar. Però estem bé, estem bé. Hala, vinga. Vagi bé.